Olimpiades i a la nostra tele local hem estat regirant l'arxiu buscant algun referent sobre les que es van celebrar a Barcelona el 1992. Però aquell mes de juliol, Ràdio Televisió Cardedeu, com totes les altres emissores locals de Catalunya, van haver de deixar d'emetre per deixar prou espai radioelèctric davant l'alta demanda de cobertura informativa que hi havia aquells dies. Per això hem de desplaçar-nos fins 4 anys més tard. Va ser el 1996, als Jocs Olímpics d'Atlanta, que per primera vegada un cardedeuenc guanyava una medalla olímpica. Va ser el porter d'handbol Jaume Fort, que ja està protagonista d'algun dels nostres programes. Recuperem les imatges de la recepció oficial que li van fer a l'Ajuntament un cop va tornar dels Estats Units. L'Ajuntament i diverses entitats esportives del poble van retre homenatge el passat divendres, dia 9 d'agost, a Jaume Fort i Jordi Núñez, amb dos jugadors de la selecció nacional d'handbol que va guanyar la medalla de bronze als Jocs Olímpics d'Atlanta 96. Jordi Núñez, porter suplent de la selecció, no va poder assistir a l'acte per motius personals. El porxo de l'Ajuntament va servir de marc per la recepció olímpica. El porter suplent de la selecció espanyola d'handbol, Jordi Núñez, no va poder ser-hi, donat que era de vacances. Jaume Fort, en canvi, capità i porter titular de l'equip nacional, va centrar totes les mirades durant l'acte. L'alcaldessa Cristina Viader va adreçar unes paraules d'agraïment a l'esportista, explicant l'honor que representa per Cardedeu el tenir entre els seus conciutadans a dos medallistes olímpics. L'atenció principal, però, se la va endur la medalla de bronze que en Jaume Fort va dur penjada durant el seu parlament. L'esportista va emocionar el públic dient que la medalla era de tot Cardedeu, el poble on va començar a jugar i que el va seguir durant els Jocs Olímpics. També va explicar que encara se sentia com dins d'un somni. És un somni que s'ha fet realitat. És un moment que, amb el que hi somies, t'imagines, tens la il·lusió de que algun dia, però és algo tan llunyà i tan difícil, que ara que ha esdevingut realitat és difícil creure-s'ho i fer-se'n a la idea, no? I més quan veus que tens tanta gent a darrere i que mous tanta gent, mobilitzes tanta gent, vull dir, és una cosa que et dona vertigen, no? Només de pensar-hi se t'escapa. De totes maneres, tant esforç i tanta lluita i tant temps d'entrenament val la pena, val la pena. L'Associació de Corrigaires i les penyes Blaugrana i Blanquiblava van obsequiar en Jaume amb plaques i samarretes commemoratives. Alexandra Codinac li va regalar unes fotografies del seu debut olímpic als Jocs de Seul l'any 1988. En Jaume Fort va signar el llibre d'honor de l'Ajuntament, es va fer fotos amb tothom i ningú va resistir la temptació de tocar, almenys per una vegada, una medalla olímpica. I seguim parlant de les Olimpiades i ara ho fem per recordar una enquesta al carrer que es va fer un any abans. Les càmeres de la Visió Cardedeu van sortir per preguntar als cardedeuencs com creien que repercutirien els Jocs Olímpics a la nostra comarca. Quan només falten 362 dies per la celebració dels Jocs Olímpics, les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu han sortit al carrer i han fet aquesta pregunta. Com pensa que repercutirà a la comarca del Vallès Oriental els Jocs Olímpics? Un any perquè se celebren els Jocs Olímpics, com li sembla que pot repercutir a la comarca del Vallès Oriental? No en tinc una idea feta, certament no en tinc una idea feta. No crec que sigui positivament, no crec que sigui positiu. Perquè, bé, s'ho emporta majoritàriament Barcelona, que és lògic, Granollers té el handball, i no crec que aquí a Cardedeu en rebem cap benefici, ni la comarca del Vallès Oriental en general. No sé, suposo que bé, perquè s'han fet moltes instal·lacions, sobretot a Granollers, a comarca potser no tant. S'amortitzaran les instal·lacions? Ah, no ho sé, això ja ho veurem. Entre tots ens tocarà... No ho sé. Mira, jo no sé, jo penso que hi haurà coses que no es beneficiarà, però potser a nosaltres no es perjudiqui. Jo què sé. En quines ens pot perjudicar? Jo penso que va venir demasiada gent i que va haver demasiado alboroto. Estem demasiado cerca. I beneficiar, doncs bé, crec que no es beneficiarà també, per la mateixa raó. Jo crec que també, sí, vindrà demasiat turisme i no sé, sí, crec que també. I és bo per una part i dolent per una altra, perquè serem demasiats, no? I no sé, crec jo que era això. En la nostra comarca, bé, hi ha Granollers, que tenim el balonmano aquí, però no crec que canviï gran cosa. Gran cosa ha canviat per Barcelona, que l'han remodelada, l'han posat més maca, però de cara aquí poca cosa, a part d'això de balonmano, res més. Sí, clar, tot s'ho queda Granollers d'aquí de la comarca, però
Cardedeu no crec que hi hagi gaire cosa. Home, és bo, no? Però per Cardedeu no crec que hi hagi molts canvis, tampoc. Jo crec que millor. Sí, jo crec que sí, que irà molt bé. Perquè tot el món està molt content. De pensar que l'any que viene, per ara, el año que viene, por ahora, ya estaremos en las competiciones de todo, ¿y no? Yo creo que sí. Bé, jo crec, no crec que repercuteixi en gaires coses perquè són subseus. Fer que siguin subseus vol dir que no hi ha gaire implicació aquí. El que pot passar sobretot és en quant a la mà d'obra, perquè sobretot doncs, en la construcció, quan això s'aturi, doncs, hi haurà molta gent que se n'anirà al carrer. Però no crec que repercuteixi gaire això. Això repercutirà sobretot a l'àrea de Barcelona, malgrat que hi ha molta gent allà que està treballant que és justament d'aquí. O sigui, sobretot serà amb això, amb el treball, amb la feina. Em sembla que serà això. Que pot ser molt bo perquè Granollers sent subseu. Això es repercutirà molt perquè vindran molts estrangers i potser poden venir aquí a Cardedeu i tot alguns. Escapar-se, que sempre és bo. No vinguin a buscar borregos. Home, més faltaria que no vinguessin a buscar borregos. Ah, són coneguts, els borregos fora d'aquí, a molts llocs, Sí, sí, de veritat, de veritat. Yo creo que va a repercutir positivamente. Eso es una, no sé, es un aliciente para todos. Todos los que vivimos aquí, pues será, no sé, nos levantaremos el ánimo y será una cosa muy buena, desde luego. Creo que será de lo mejor que ha tenido Barcelona o Cataluña en muchos años. Sí, me parece también bien. Sí, porque. No sé, todos estos sitios. Se han hecho unas inversiones muy grandes, cosa que hubiésemos tardado unos 50 o 60 años hacerlas. Se han hecho ahora en 4 años y eso va a ser una mejora para todos. Y va a ser nos va a dar alicientes para vivir en Barcelona. Todo esto y no tenemos que salir a venir a Cardedeu o a otro sitio a vivir.